sentia parlar a Pepe i ell vos demanava el vot per a mi per al proper 22 de maig. Pepe, eres molt generós. Jo també vaig a demanar-vos el vot, però no vos el vaig a demanar per a que guanye jo, sinó per a que guanye el sentit comú, per a que guanye el futur dels vostres fills i per a que guanye Cullera. I també vos demano el vot el proper 22 de maig per a que guanye l'empleo, per a que tots puguem trobar feina i puguem tindre un futur millor. Vos demano el vot per a que guanye l'estalvi, per a que guanye la bona gestió, per a que tinguem un ajuntament sanejat i que pague les seues factures. El proper 22 de maig vos demano el vostre vot per a que puguem tindre un lloc de treball, per a que puguem tindre una estabilitat econòmica, ser més feliços, viure tranquils i fer realitat els nostres projectes i els nostres somnis. El 22 de maig vos demano el vostre vot per a que mai més ningú vinga a dir-vos que a canvi de votar-lo vos donarà faena 1 o 2 mesos, perquè la gent del Raval, la gent de Cullera, no vivim de limosna. El treball es paga en el treball i no amb un vot. I la gent d'este poble mereix molt més que eixa misèria. I la gent del Raval i la gent de Cullera va tindre feina tot l'any perquè va triar un ajuntament distint, un ajuntament millor, que va liderar un projecte turístic que està pensat per a crear empleo, per a generar riquesa i liderar l'oferta turística de la comunitat valenciana. I vaig a demanar-vos el vot per a que no tornen a tractar-vos com a un barri de segona, perquè el Raval és de primera, la seua gent és de primera i mereixen un ajuntament de primera. Per tant, amigues i amics, treball, treball i treball, treball de manera immediata, inversions en el barri i atenció a les seues necessitats. Això és el que demaneu i això és el que anem a fer des de l'Ajuntament de Cullera. Gràcies al vostre recolzament, perquè si apliquem el sentit comú, si fem les coses com toca, podrem acabar amb el despilfarro de l'Ajuntament i invertim en allò que la gent realment necessita. D'ací 4 anys, la il·lusió del canvi que teniu ara serà la realitat d'una vida millor per a tots. Per tot això, amics i amigues, el 22 de maig vos demano el vot per a que preneu les urnes d'il·lusió, per a que les preneu d'esperança, de confiança, de treball i d'un futur millor per a vosaltres i per als vostres fills. Amigues i amics, amb el vostre vot anem a fer que el Raval i Cullera siguen els que guanyen el pròxim 22 de maig. Anem a guanyar, anem a guanyar, anem a guanyar, anem a guanyar, perquè